Avui hem portat l'art a l'aula de 5è i 6è de primària de l'escola Joan Roura i Parella, de Tortellà. L'artista convidada és la barcelonina Marian López Plana, llicenciada en Belles Arts per la Universitat de Barcelona, en l'especialitat de pintura i gravat, és membre del col·lectiu Artistes Plàstics de Sarrià. Actualment compagina la pintura i les arts plàstiques aplicades amb l'art floral i la investigació en tallers de creació artística. La seva obra sobre paper es caracteritza pel traç i pel color. Hola, bon dia, sóc la Marian López. Venia a fer el taller de pintura amb tampons. Hem agafat de model un ram fet amb hortalisses, les quals les utilitzarem com tampons per realitzar l'obra. Per fer la nostra pintura amb tampons d'avui necessitem verdures tallades, pintura al guaix, un got amb aigua, un plat o paleta, pinzells i un paper gruixut. Treballarem amb tampons realitzats amb tots aquests elements que hi ha aquí dintre, amb els pebrots, us he fet tampons amb pastanagues, us he fet tampons amb xampinyons... El que vosaltres tindreu que decidir quins tampons voleu agafar. Començarem per l'observació del ram, a veure quin tros volem pintar. Segona part, hem de muntar els colors. Per exemple, començo amb el color groc. Una miqueta de blau i una punta molt petitona de blanc. Llavors, amb una mica d'aigua, agafo una punta per una punta de blau i l'escampo amb el groc. No feu mai al revés, o sigui, no poseu primer el color gros, el més fort, i després el groc, perquè si no, tindreu que anar afegint molt groc per fer una cosa clara. Després torno a preparar aquí un altre més fosc. Amb una mica de blanc aconseguiré una cosa més clareta, un color, un to més clar. Ara prepararem el magenta, que ja el tenim, que seria el del pebrot, el del rave, i després agafarem una miqueta, posarem el groc aquí, mira si aquí, veieu? El vermell, si jo li poso una miqueta de groc, ja he canviat una mica aquest magenta, que podria ser aquest vermell, sense ser el vermell sang, perquè és diferent, i ja, si agafem molt de groc, m'aniré amb un taronja molt clar, que pot ser el de la pastanaga. Aquestes pastanagues són molt claretes. Si volguéssim fer-ho igual, el que tindríem que fer és posar-li una mica de blanc. Veieu? Aquí ja tenim ja més el color aquest de la pastanaga, aquesta més clareta. Si necessitem més blanc, afegim el blanc. Vale? Pinzell per aquí. Mirarem de fer la margarita amb els alls. Agafo el color groc. Aquí sí que puc agafar el groc com a tal. Llavors, mira, jo per exemple faré aquest trosset d'aquí dalt, que tinc aquí aquesta margarita. Veieu? Tinc aquí la primera flor. Ara agafo un tros de coliflor, pinto i el poso al cantó d'aquest. Com en tinc més, aquí a l'altre cantó de la flor hi ha un altre bròquil. En posaré una miqueta més. I el superposo una mica a la flor groga. Val? Dos. El rave, mira, estan aquí. Us els he tallat de diferents maneres, perquè pot tenir un registre rodó o un registre allargat, depèn de com hagi tallat el rave. Vale? Aquí més aviat és rodonet, doncs faré servir aquest rodó. Vale? Ara ja el tinc aquí mig empastifat i el puc superposar amb aquest altre. Vale? Aquí tinc un rave.
però per aquí darrere me'n surten dos més. Com ja el tenia molt moll de la pintura, el torno a marcar. Vale? Ja tinc els dos raves que tinc per aquí. Aquesta melena la sucarem aquí amb una mica de verd i el trauré per aquí al mig. Val? D'acord, no totes les coses les acabarem amb... Vosaltres fareu servir llapisos, no solament serà amb pintura. Per exemple, els pèls de l'all tendre, a mi també m'agrada que hi hagi una mica de llapis, perquè així es veu que no només és tot tampons. Llavors, agafeu el llapis i comenceu a fer una mica, donant voltes en el llapis, podeu fer aquests diferents pèls que li surten. Llavors, quan agafeu aquest pinzell amb una mica de verd, aquí hi ha una fulla, per aquí en surt una altra, ara, per exemple, una mica més fosc, per aquí al mig també hi deu haver una mica de verd, val? Li doneu una mica en el mig i el podeu posar com si fos una altra fulla a dintre de l'obra. És una fulla més petitona. Que si després amb el llapis voleu donar-li la continuïtat amb la tija, li doneu i semblarà una mica la tija de la planta. Des que vas començar a pintar i tot això, sempre has pintat amb colors vius i amb verdures. Ai, sí, això sí, és una debilitat. Mira, saps què passa? Que he començat a pintar degut a una operació molt forta que em van fer d'esquena i vaig tenir que plegar de treballar, vaig estar al llit durant molt, molt de temps. I quan em vaig començar a posar bé, vaig començar a anar al gimnàs. I al gimnàs el que em passava és que tothom anava amb colors superalegres. I, doncs mira, de tant anar al gimnàs vaig pensar, ostres, sí, mira, un color fort. I sempre he pecat de molt color, m'agrada molt el color i quan més fort, millor. Encara que després a vegades el tinc que suavitzar. Però a vegades ara últimament estic treballant inclús en colors fosforitos. Amb aquells fluorescents tan i tan forts els faig servir de base i després vaig posant blanc i el vaig difuminant una mica, però sempre surt aquell color fluorescent de dintre de l'obra. Per què sempre pintes flors? Mira, les flors les pinto des de fa un parell d'anys. Fa un parell d'anys vaig tornar a recaure amb l'esquena i em van tenir que treure tots els ferros que duia, em van tenir que refer i vaig estar una altra vegada una temporada amb un impàs d'un parell d'anys quasi sense pintar. En el moment que em vaig trobar bé, perquè aquesta vegada l'operació me va anar sensacional i em veieu ara com em puc bellugar bé, sempre havia treballat amb branques abans i mai havia treballat la flor fresca. I una companya em va comentar sobre una escola que feia art floral. M'hi vaig apuntar per anar a fer algun taller i m'ha agradat tant i tant i tant que m'he tret el títol oficial de florista. Com va ser el teu primer quadro? Bueno, de fet, no va ser un primer quadro, perquè l'estar estudiant a la carrera són treballs. I aquests treballs van començar a parlar molt de mi, com jo me sentia en aquell moment que estava molt atrapada. Llavors, aquells primers treballs més aviat eren fosquets, no hi havia molt color, hi havia molta branca, perquè les branques fan xarxes, i jo el que em trobava era enxarxada, i allò era molt fosquet. Però a mesura que allò va començar a anar endavant, vaig començar a introduir molt el color. I tinc una sèrie, ja de les últimes, que es deia Bougainvillea, que era allò, era l'explosió de colors de taronges, magentes, perquè vaig utilitzar els colors de la flor de la bougainvillea. I aquesta col·lecció va tenir molt èxit, vull dir, estava quasi acabant la carrera i me van començar a comprar tots aquells quadres i vaig veure que entre el que me demanaven i jo estava molt motivada amb tota aquella coloració,
em vaig anar ficant amb el color aquest tan potent que estic utilitzant ara en les obres. Quant a la valoració d'aquests tallers, diria que ha sigut una valoració superpositiva. Els nanos han experimentat, que de fet és del que es tracta, perquè el tema de l'art, de la pintura, qualsevol manera d'expressió, és així, és expressió i és creativitat. I la creativitat surt de provar coses. Ells avui han fet aquestes proves amb els trossos de les hortalisses com a tampons. Han pogut barrejar colors, han pogut veure els colors com se'ls queden nets o com se'ls embruten, si fan servir el paper d'una manera o el fan servir d'una altra. I jo crec que en aquest sentit, inclús amb les seves preguntes de com ho fan, vull dir, amb molt interès per, realment per aprendre i perquè allò que en mitja hora tenen que realitzar, poder treure mínimament una peça molt correcta.